Els contagis de tos farina segueixen pujant i encara no s'ha arribat al pic de l'onada. Al Vallès Occidental és on s'han detectat els brots més importants. Els casos confirmats pel Departament de Salut ja passen del miler a tota la comarca, el doble que tots els registrats a Catalunya l'any passat. Gairebé la meitat són a Terrassa. Els símptomes no acostumen a ser greus i de moment no hi ha hagut cap hospitalitzat. Els primers dies no es diferencien gaire d'un constipat, mucositat, tos i de vegades una mica de febre. I després, passats uns 7-10 dies d'aquesta fase més de catarro, és quan pot aparèixer aquesta tos una mica més característica, que és una tos seca, que és una tos en excessos, que pot haver un soroll al respirar, vale, inspiratori, i que després d'aquesta tos pot haver inclús, pot provocar el vòmit. En els lactants més petits és quan es poden quedar sense respirar, poden fer les apnees. És per això que Salut ha insistit aquests dies en la importància de la vacunació com a principal via de prevenció. Sí, ja des del 2014 va començar també amb la vacunació de les embarassades per protegir aquests nadons petits, sí? I a partir dels 2 mesos ja es comença a vacunar. Per tant, com estem veient, els casos no són en aquestes franges, que són els més vulnerables, sinó en els adolescents, on la vacuna ja ha anat perdent la protecció. La tosferina es contagia per l'aire. En el cas de presentar símptomes o haver estat en contacte amb un contagiat, cal fer-se la prova. El tractament antibiòtic dura uns 5 dies i els símptomes acostumen a remetre al cap d'un mes. Gairebé la meitat dels casos, un 46%, afecten els adolescents entre 10 i 15 anys.